Tarragona recuperarà el parquet del Palau d'Esports, cedit al seu dia al pavelló Fontejau de Girona. Els alcaldes de totes dues ciutats, Pau Ricomà i Marta Madrenas, es reuniran aquesta setmana per acordar la tornada de l'equipament a Tarragona i posar punt final a una sessió iniciada al febrer per substituir el parquet gironí malmès pel temporal. El contracte s'ha exhaurit i Girona, tal com va avançar TAC 12 divendres, va demanar una ampliació que no s'acceptarà per part del consistori tarragoní ni la Generalitat propietària del Palau d'Esports. L'objectiu és recuperar el parquet de manera imminent, formalitzar amb el govern català la gestió local del recinte i nodrir-lo d'usos esportius tan aviat com sigui possible. El Palau no ha disposat encara de cap rutina estable des de la celebració dels partits d'handbol dels Jocs Mediterranis del 2018.